sóc la Marta. I jo sóc la Carla, som educadores socials. I hem creat un projecte d'acompanyament al cicle menstrual per noies. Primer de tot estaria bé, abans de començar a fer l'acompanyament al cicle menstrual de les vostres filles, quina relació teniu vosaltres amb el vostre propi cicle? Quina connexió tinc? Quins coneixements tinc sobre ell? Quines coses vull transmetre? Quines jo no sé? Clar, el tema és que si tu coneixes el teu cicle menstrual, el lluís com algo positiu, estàs connectada amb els canvis que et provoca, doncs segurament la teva filla també el rebrà d'aquesta manera. Però si tens dolors, si estàs desitjant que acabi, doncs aquesta angoixa també li arribarà, li transmetràs aquestes sensacions. Per això és important que abans de començar a fer acompanyament, t'informis, busquis recursos o tot allò que et pugui ajudar a trencar mites i les falses creences sobre el cicle i intentar buscar un discurs que sigui positiu per la vostra filla. Està clar que moltes de nosaltres no ens han parlat mai obertament sobre el cicle menstrual, perquè històricament ha estat un tema tabú i, de fet, encara que no ho sembli, avui en dia encara ho és. Per tant, és normal que hi hagi moltes coses sobre el nostre cicle que ignorem. Tenir coneixement sobre el nostre cos és superempoderador i necessari. Si encara no has pensat en prendre aquesta consciència sobre el teu cicle menstrual i tens ganes de fer-ho, ara és un moment superbonic per començar a fer-ho. Ho podeu fer juntes amb la vostra filla. Es tracta d'un moment molt important en la vida de la teva filla, ja que el seu cos canvia i cal que ella entengui què li està passant i per què. Pot ser que es compari amb altres noies que potser entren una mica abans en la pubertat i per això és necessari que li expliquis que cada cos té el seu ritme i que farà el canvi en el moment adequat. Tot i això, sí que és cert que hi ha algunes senyals que el cos comença a enviar abans de que vingui la regla. Com per exemple, entre un any o dos abans que vingui la primera menstruació, el pit comença a desenvolupar-se, també comença a sortir el pèl al pubis, o per exemple el flux vaginal que de vegades serà més abundant quan s'apropi la menstruació. Per això, si encara no has parlat d'aquest tema amb la teva filla i comences a notar aquests canvis, doncs pot ser un bon moment per començar a parlar, no? Sobretot no amaguis el teu cicle. Recorda que és una cosa totalment natural i és un procés que fa el teu cos i que indica que estàs sana. Naturalitzar-ho i estar oberta a parlar del tema donarà tota la confiança que necessita sentir la teva filla per poder començar a xerrar del tema. Si tens moltes ganes de parlar-ne i veus que no surt, doncs pots provar, per exemple, a preparar juntes un kit per la menstruació, aprofitar el moment d'anar a comprar compreses o tàmpacs o de bullir la copa en cas que la facis servir, doncs per també introduir-ho o fins i tot tenir a casa llibres relacionats per si ella els pot fer una ullada, doncs poden ser també un bon punt de partida per parlar-ne. A nivell físic és important que les vostres filles coneguin com és el funcionament dels seus òrgans, tant intern com externs, i també com es dona tot el procés intern que fa que la menstruació succeeixi. Llavors és important parlar-ne obertament, intentar no utilitzar un vocabulari infantilitzat. Sí, no passa res si utilitzeu la paraula vulva, clítoris, úter, ovari, són parts del nostre cos i és important que elles sàpiguen on són i per què funcionen. Llavors, nosaltres en els nostres tallers fem servir aquest recurs visual que ens ajuda a explicar una mica on estan totes les parts dels òrgans interns i com es dona tot el procés del cicle menstrual. A banda de tenir en compte tot el tema més físic, també està bé que els hi parleu de les seves emocions i d'aquests canvis que també provoca el cicle, perquè no només afecta a nivell físic, sinó que també en cada moment del cicle menstrual les nostres emocions poden veure's una mica variades, podem sentir més angoixa o potser més energia. Està molt bé que els hi feu saber tota aquesta informació perquè els hi donarà tot el coneixement necessari per sentir-se segures a l'hora de menstruar. Penseu que és un moment molt important en la vida de les vostres filles i que és supernecessari que sentin la vostra presència. Si vosaltres li doneu una connotació positiva,
començaran a viure tot el procés de menstruar amb molta naturalitat. També és necessari que sàpiguen que al principi les regles poden ser molt irregulars, abundants i que poden notar canvis a nivell emocional. Es poden sentir cansades o tristes i és totalment normal. És important que aquestes emocions surtin. Això no només passa durant els dies de sagnat, sinó que és part de tot el procés del cicle menstrual. I poden notar canvis tant al seu cos, com per exemple dolor de ronyons, acne o dolor als pits, com a nivell emocional. Segurament, en el moment que els vingui la regla per primer cop a les vostres filles, ja sentireu que heu de dir. Però sobretot, vosaltres recordeu que us van dir quan us va baixar per primer cop la regla? Segurament sí que ho recordeu. I probablement a moltes de vosaltres us van dir que ja us havíeu convertit en una dona, quan realment encara ets petita i estàs gaudint de la teva infantesa. La regla no et converteix automàticament en una dona. Aquest és un altre procés que acompanyareu quan sigui el moment. Penseu en donar un missatge que vulgueu que elles recordin. Actualment hi ha moltes opcions d'higiene menstrual disponibles, més enllà de les compreses i els tàmpans. Com a societat ens estem decantant cada cop més per opcions reutilitzables, com per exemple la copa menstrual o les compreses de tela, que a part de no generar residus, són molt més saludables pel nostre cos i no generen olors. El que és més important de tot és que les vostres filles sàpiguen que més enllà del tàmpax i de la compressa d'un sol ús, hi ha altres opcions. I l'ideal seria que poguessin provar-les i que utilitzessin la que més còmoda els fa sentir. No cal que espereu a que les vostres filles iniciïn el cicle menstrual per començar a parlar del tema. Hi ha alguns llibres que us poden servir per introduir-lo i que estan adaptats en aquestes edats. El Tresor de la Lilith o el Libro Rojo de las Niñas són dos llibres il·lustrats que a més tenen un vocabulari molt adaptat per a aquest moment. Si les vostres filles són una mica més grans i voleu donar algun recurs, el llibre del Baile de la Vida de les Mujeres explica d'una manera evolutiva el procés que fem des que som petites fins que ens fem grans a nivell físic i emocional. I també hi ha un fanzine que us podeu descarregar per internet que es diu Menarquia, que també dona moltíssima informació sobre el cicle i els hi pot agradar molt mirar-ho. I també us volíem recomanar a vosaltres, si teniu ganes de saber-ne més, el llibre d'Esta es mi sangre, El viaje al ciclo menstrual i Les quatre fases de la luna roja. Tots aquests tres llibres donen moltíssima informació i són com molt necessari per començar a connectar amb el nostre cicle i saber-ne més.